El camí de Cateua és un poemari senzill que apareix davant una necessitat de mantenir una darrera conversa amb una persona de la infància, d'una amiga que mor. Llavors, en aquell moment de dol, hi ha com una necessitat de tenir una darrera conversa amb aquella amiga i reflecteixen els poemes el dol d'una pèrdua d'una persona, però també en el mateix temps de la pèrdua de la infància i de la pèrdua de l'entorn de Formentera que teníem en aquell moment, no? D'aquella Formentera que teníem quan nosaltres teníem 8, 10, 12 anys i que a dia d'avui ja no és. Per tant, hi ha tots aquests dols reflectits en els poemes. Som la Neus Costa, formenterera, i que de sempre m'ha agradat escriure, llegir, el món de la literatura. El procés d'escriptura d'aquests poemes va ser algo molt espontani, és a dir, en el moment de rebre la notícia de que la meva amiga de la infància havia mort, hi ha com la necessitat de mantenir la darrera conversa. Emergeixen, venen moments puntuals compartits i és com aquell parlar i recordar juntes. Surt així d'una manera espontània i és un recorregut per aquells moments de la nostra infància, adolescència. És un repàs de tot això, és també un procés de reflexió del que és la vida. En aquest poemari, d'aquest llibre, tinc la sort d'estar acompanyada de dues persones que han escrit uns pròlegs magnífics, que són la Raquel Guasch, per una banda, i la Clara Escandell per una altra, i de la Laia Marí, que ha fet unes il·lustracions fantàstiques i que ha sabut molt bé, totes tres han sabut entendre molt bé quin era el contingut del poemari i acompanyar-lo, agombolar-lo, donar-li forma, acabar-lo d'arrodonir. Aquest poemari, El camí de Cateua, és part de la col·lecció Ones de Poesies, el número 20, que edita edicions aïllades, i el podreu trobar a les llibreries, per suposat, també a la web de l'editorial i per Amazon. El llapis dur, curt i gastat. El llapis dur, curt i gastat. El llapis dur, curt i gastat.